vingut ja. Encetant aquí i ara l'edició número 14 del Mercat Medieval, iniciat l'any 2000 en la commemoració del 700 aniversari del castell. I en les dades en què el recinte va passar l'any 1983 a ser de propietat municipal. Durant els anys precedents, la presentació del pregoner en aquest acte fou una tasca d'en Jaume Fuster que enguany sembla de retirada. Sorprès i doc del qui vos parla quan el senyor Batla me va encomanar fent-me càrrec d'aquesta introducció. Dos anys en el sí del patronat del castell m'obligaven i es creure per criança. Per fer una breu semblança de la pregonera d'enguany, la senyora Margalida Tous de Sestany, s'ha de dir que es tracta d'una dona prou coneguda de tots els veïnats gavellins. Durant 5 anys fou la presidenta del Tercer Edat, era actualment membre de la Coral Gavellina i dels Amics de la Llaca de Capdevila. Quan ens anem fent majors i l'experiència de la vida ens ha dit que hem d'agafar el viure pel caire positiu i que malgrat que hàgim anat accelerats, com per reduir la marxa i només donar cabuda als records, és en aquest moment, precisament, quan renovellem les il·lusions i s'hi acompanya la salut, com és el cas de la Margalida, les ganes de fer coses no s'acaben. Margalida Tous, l'any 2000, tingué la dèria d'impulsar un grup d'artesanes de l'obra de Palma per participar a aquest esdeveniment anual. El poble les coneixem com les medalles de la lletra, les que podem trobar a l'itinerari del mercat on m'han faltat en cap edició. El mestre i historiador local ja desaparegut, Joan Llull Estada, de ver l'any 1981, ja va convidar a Margalida Tous a donar lliçons als alumnes de l'escola sobre la més preuada tradició laboral de Cartagena. De llavors, Margalida mai va deixar de banda la seva estimació als brins i a les senyores. D'aquest sentiment, fent o no, la veritat, i influir l'ànim dels seus fills, dels que varen sortir una sèrie d'iniciatives com el Museu de la Llata de la Casa del Governador o l'ensorrador que es troba a l'entrada del poble. Ara, només manca, com em comentava la pregonera de Guany, donar el nom de la Llata a un carrer de Capdevila. Senyores, senyors, a mi tots, en nom de l'Ajuntament de Capdevila, em complau donar la paraula a Margalida.